Certificat és una entitat sense ànim de lucre que es dedica a l'assessoria jurídica, a la formació i a la vivenda de persones vulnerables i en risc d'exclusió social. Els diners de casa nostra a casa vostra els hem dedicat als pisos residencials que tenim, que estan dins el Pla Municipal d'Acollida als Refugiats, amb persones que estan visquent dins aquests pisos i que, per tant, doncs, tenen unes necessitats concretes, com per exemple, com qualsevol altra persona, el menjar, els estris d'higiene, la neteja, els manteniments i desperfectes que puguin tenir els pisos ocasionats per la convivència, i llavors també en partides individuals de cada persona, com l'atenció psicològica, si fos necessari, o la formació, pagant unes teles a una senyora que està fent un curs de patronatge, o material escolar, en els casos que es deriven, o el transport mateix per anar-hi, perquè si no es trobarien una miqueta mancades. I tot això ho fem per acompanyar els processos que està visquent aquí la persona i que se senti acompanyada amb uns referents i cobert amb les necessitats que té. Pues aquestes persones que han vist estroncada la seva vida per qualsevol circumstància, a vegades ajena a la seva persona, doncs puguin començar en el marc de la nostra societat de Barcelona amb les màximes garanties i ganes per canviar la seva vida i iniciar una de nova.